Agafeu les pipes perquè aquí comença La Banqueta. En esta sala, él es el puto jefe, el puto amo, es el que más sabe del mundo. Y ganar, y ganar, y ganar, y volver a ganar, y ganar, y ganar, y ganar. ¡Al loro! ¡Que no estamos tan mal, hombre! Si quieres ir al ataque, tú tienes que dominar el juego. Y solo puedes dominar el juego si tienes el balón. Els bons juguen, els dolents es queden a la banqueta. Bon dia a tots i benvinguts al programa número 12 de La Banqueta, el podcast preferit del manís d'Ansu Fati. Soc l'Andreu Dalmau i avui m'acompanyen a la taula l'Ivan Sánchez. Ivan, bon dia. Bon dia, bon dia. Uri Castro, com estàs? Bon dia, guapo. Víctor Peri, benvingut a La Banqueta. Què tal, Andreu? Maria Roig, benvingut a La Banqueta. Bon dia, Andreu. Avui parlarem de la Supercopa femenina, el retorn de la Virginia Torrecilla, la victòria del Barça, l'empat del Nàstic, les remuntades del Madrid i de la Copa Àfrica. Tot això i molt més, però abans, Ivan, titular. Torna Ansu Fatigas. Uri Castro, titular. Robatoria a las Islas Comores. Víctor, titular. Comoras, merecida ganadora de la Copa África. Maria, titular. Virginia, te quiero! Això és La Banqueta. Comencem. Agafeu boli i llibreta, que aquí comença La Banqueta. ¿Esa pregunta la traes preparada de casa o se te ha ocurrido así aquí a bote pronto? Benvinguts a La Banqueta un dia més. Com podeu comprovar, avui arrenquem amb la Maria aquí al costat. El Ton està en el banquillo. Te l'he quitat. A La Banqueta, sortirà a la segona part. I estem amb la Maria avui perquè hem de celebrar el primer títol de la temporada. Bé, señor. ¡Vamos! Ahí estamos. Del Barça, acláralo. Sí. Sí, No, porque del aquí Barça. son del Barça, de la Víctor. banqueta. Sí, hombre, a mí me metieron 7-0 en la final. Hombre. Bueno, pues sí, A la Andreu. pròxima serà, Víctor. Déjala, hombre. Com no podia ser d'una altra manera, l'èxit ve del futbol femení, perquè durant la setmana passada es va disputar la Supercopa d'Espanya, no? La mateixa en la que en la Lliga masculina van anar tots allà a un Sí, sí. superestadi a Aràbia Saudita. Aquella. Pues esa. Lo que pasa es que ellas pues, van jugar pues, en un camp de patatas. La Supercopa de España a España. A España, Eso pero en es un no. camp de patatas. En la Arabia también era un El campo de camp patatas, ¿eh? Bueno, Es podria haver jugat a la Cartuja, no? Algun estadi d'aquests. exacte. O sigui, es va jugar a les Rozas, a Madrid, en un camp d'entrenament, o sigui, no era ni un estadi, i que els horaris es van establir 2 o 3 dies abans, vull dir, vergonzoso. Totalment. Vull dir, després pregunten que Bueno. si... I que l'horari es van establir 3 dies abans de la final, 4 dies abans, i el van canviar un altre cop 2 o 3 dies abans, quan molt- ja havien ficat un horari per la final. Molt còmode pels aficionats, això, sobretot, no? Vull dir, després es pregunten que per què les jugadores a vegades Sí, fan sí. vagues i els sindicats de jugadores... Sí, encara falten No, moltes és que a coses més en aquest a les sentit. semifinals hi havia el Clàssic, que ho ha rebentat les entrades al Camp Nou. I Sí, després el Clàssic exacte. en un estadi que crec que no En hi medio de havia... la nada. És la ciutat 1.000 d'entrenament de la selecció, vull dir. No és un estadi 1.300 ni res. persones, Mil i algo, sí. no? Sí. Lamentable. Bueno, futbolísticament parlant, a les semis el Barça, pues, otra vez contra el Real Madrid, o sea, no ens el traiem de sobre aquesta temporada, ens en trobarem Uns clàssics Millor, tenim. millor. 80, millor, però, Guanyarem tots. però va estar molt renyit, vull dir, no es va obrir el marcador fins al minut 92 o 93 per Alexia, amb un peu ja dins de la pròrroga, vull dir, Sí, Va ser bastant èpic, sí. Sí. però és que també al Barça és que no li va entrar ni una. no. Sí, no, van tenir ho mala van fer sort. bé, Vull ho fer van una fer bé. pregunta, Maria. Tu què prefereixes, veure una golejada del Barça femení al Madrid o un gol a l'últim minut, així a lo épico? Una golejada. A veure, és que... Com Messi, no, no? però... Humillar, no, no? no, Hauria d'haver fet una celebració èpica, no? Com va sí, fer Messi o al sea, Bernabéu. Hagués estat realment guapo. se la va veure, estava com molt feliç. Eufòrica. Prefereixo la golejada perquè veus un joc de molta més qualitat i disfrutes veient... A veure, el resultat al final, pues, joder, està guai Reflexa que lo que és- guanyin, no? bueno, Però veure allò que unes combinacions tan guai, pues, I que el resultat flipes. reflexa la superioritat. Exacte. Sí. I- Però bueno... Como persona que recibe las goleadas, he de decir que duele más el gol en el último minuto. Sí? Ja. Sí, Duele más. totalment. Sí. Home, jo crec que els del Madrid ho van veure bastant a prop, no? En molts moments del partit, perquè Van fer un van pal. aguantar, Sí. la portera es va créixer molt... Sí, ara Misa Rodríguez Bueno, va fer un partit de 10. La portera del Madrid va estar espectacular i fa uns programes que parlaven que el Madrid potser havia arribat a un nivell similar al de l'Atlético de fa unes temporades. Sí, van plantejar la pregunta, no sé qui ho va preguntar, creieu que Jo l'Atlético de Madrid, Ara el jo Madrid crec ha arribat que al seu nivell? Cada cop està més clar Sí. que estan aconseguint arribar a un nivell... Bastant ràpid, Jo em pensava que trigarien més. Ja. però- Sí. En s'han un ficat anyet, les dos piles. anyets han arribat a un bon nivell. Tot s'ha de dir que a veure, les Blaugrana no van tenir el seu millor partit, vull dir,
van tenir moltes pèrdues de pilota, xuts a porteria que no es poden fallar, però jo crec que el fet que els hi vagi passant el temps i veure que se'ls està tornant a escapar la Supercopa d'Europa. Es va barrejar una mica que el Barça va baixar el nivell i que el Madrid va jugar un bon futbol dintre de les seves possibilitats. És això que una altra vegada perdre la Supercopa, que l'any passat... Sí, i que el Barça també venia de diversos dies, o sigui, setmanes sense jugar, també. Sí, no? I el Madrid... No, era el Madrid el que havia estat... Que tenia Covid. Bueno, el Madrid tenia Covid. Bueno, però també tenia les... Era una entitat de Covid. Sí. Però també tenia les baixes de l'Aitana. Sí, tenia la baixa. Aitana. I la mare. Pues això. Bé, el partit de Missa Rodríguez, no? El que havia dit abans, que va estar molt bé a la porteria, no? Jo crec que la que va aguantar... O sigui, bueno, l'equip en general va fer un bon partit, el del Madrid, però la portera va ser la que va aguantar el seu equip i la que va fer que s'arribés al minut que es va arribar per marcar el gol. Sí, que jo crec que, no sé si opinareu una cosa diferent, vosaltres que mireu més futbol femení, però crec que la porteria és una de les posicions que ja es nota encara més la diferència, no?, entre el femení i el masculí. Vull dir, és un nivell que allí es pot millorar molt, jo crec, com a esport. Sobretot, sí, a l'àrea petita en general. Jo crec que veig, o sigui, jo parlo des d'una mica desconeixement, però jo el que veig és molts gols de rebots, molts gols de falta d'atenció a les segones jugades. Sí, el problema està a la defensa o a la porteria. Sí. Però clar, després tenim l'altra cara de la moneda. A Sandra Paños no li arriba ni una pilota. Bueno, clar, perquè... Hòstia, es deu avorrir la pobra. Es deu avorrir, jo penso, cógete unes pipes o algo, no sé. Bueno, doncs diumenge passat van arribar a la final, a les 12 del migdia, que és una hora també molt normal per celebrar una final, no? Es va disputar contra l'Atlético de Madrid i jo, sincerament, vaig acabar molt contenta d'aquell partit. Per no acabar contenta, no? Víctor? No dic per això. A veure, les blaugranes van posar les piles per corregir una miqueta els errors que van cometre a semis amb el Madrid i a veure, el resultat... I lo pagaron con el Atlético. Le tocó al Atlético. Le tocó al Atlético. Tenia l'espinilla clavada de que no van guanyar la Supercopa la temporada passada i aquesta l'havien de treure sí o sí. 7 gols, un hat-trick de Graham Hansen. Estaràs contenta, no? Que ara a ver si li donen el Balón de Oro ja. Es que la María Roig ja li va avanzando. Sí. Visionària. Un altre gol d'Engen. Bueno, el seu segon gol... Engen, és veritat, disculpin. Fes-li cas que ja sap pronunciar els noms, se li dona bé això. Chernogorchevich. És veritat. I doblete de Leke Martens i un gol de Fridolina Rolfo. Molt bé, ben pronunciat això. Fridolina. Sí, perquè lo que va fallar contra el... Hòstia, la que va fallar. Hòstia, tio, no. I això també va fallar un par que dius, joder. Bueno, bé, el que em va agradar molt també d'això és veure precisament aquestes noves incorporacions als nous fitxatges que estaven així com a contentes de celebrar el seu primer títol, no sé... Estava guai, no? Sempre és un moment important, no? Que serà el primer de molts, no? Sí, exacte, tot i que sàpigues que en guanyaràs molts, el primer sempre el celebres especialment. Sempre anima. Però més enllà de tot això, sobretot va ser un partit molt especial perquè Virginia Torrecilla, jugadora de l'Atlético de Madrid, va tornar a jugar per primer cop en 2 anys. Grande Virginia! Fa 2 anys van detectar-li un tumor cerebral i va haver d'estar sotmès a quimioteràpia i radioteràpia, que és algo totalment incompatible amb la competició, amb ser futbolista d'alt rendiment. Vull dir, són uns tractaments molt durs i, clar, la van xafar molt. Però va aconseguir sortir-se'n. I mira-la, on està? Mira-la. I l'Atlético de Madrid també s'ha de dir que mai l'ha deixat de banda. Clar. Sí, això és algo també important, no? Sempre ha tingut en ment que sempre l'han recolzat perquè sabia que es recuperaria i que tornaria a jugar a l'Atlético. I ara s'ha de tenir paciència, no? Potser perquè, clar, tornar després de tant de temps sense estar al màxim nivell s'ha de tenir una mica de paciència amb ella. Pero al final pueden llegar vuelven siempre al máximo nivel. Le pasó al chico este del Athletic Club de Bilbao. Sí, el Geray, és veritat. Però vull dir que no es pensi la gent que així que ja podrà entrar ràpid als partits. No, clar, va entrar els 5 últims minuts o així. Sí, va ser un homenatge, no? Que tiene la carrera acabada, me refiero. No, en cap cas, que ella segueixi intentant-ho, que segurament pugui arribar a llarg plaç al millor nivell. I que tampoc és molt gran, crec. Té 27 anys. Sí, no arriba als 30. Sí, encara li queden uns quants anys. Sí, queda molt, home. Que se li acabés la carrera aquí no seria just. Vull dir, no em puc imaginar el treball dur que hi ha darrere de tots aquests 2 anys perquè recuperar la forma física, la força, per tornar a estar a la talla de la primera divisió. Joder, pues va ser un moment especial, això de com va tornar. Sí. I bé, tenim aquí unes declaracions, a veure si les podem escoltar. Un día me dijeron que no volvería a jugar a fútbol profesional. Después de casi 2 años estoy aquí, redebutando contra un Barça. Ya lo vuelvo a decir, es
es algo muy satisfactorio después de tantísimo tiempo y después de toda mi enfermedad, y lo he dicho siempre, me quedo con las personas, y las personas al final no tienen nada que ver ni con el escudo ni con los colores ni nada de eso. Y al final lo hemos visto ahora, ¿no? Después de perder contra un Barça, lo primero que hacen ha sido mantenerme antes de celebrar su victòria i su campeonato. Jo crec que és una de les imatges que se'ns va quedar tots diumenge a veure les jugadores del Barça mantejant a... Sí, del diumenge jo diria de l'any també, segurament ho sigui, sí. perquè és un gran èxit. Un moment molt especial que al final és molt més important que guanyar el títol en si. I Graham Hansen també, la jugadora del Barça, la MVP de la final, també va voler dedicar unes paraules a Virginia Torrecilla després del partit. Sí, no, a mí hoy era el real MVP del partido, porque después de 2 años con tanto dificultades, con tanta enfermedad, era un gran día para ella, para fútbol y para fútbol femenino en España, que ella podía volver a jugar fútbol. Para mí hoy era el real MVP del partido. Un gran gest de Graham Hansen, no? Sí, sobretot ella, que li queda una mica més lluny, que juga en lligues sí, de Noruega. Vull dir, no era amiga seva ni res. A més, Virginia Torrecilla va dir després a Twitter, va explicar que quan li van detectar el càncer, la Graham Hansen, sense conèixer-la de res, li va enviar un missatge i li va dir, ei, espero que et recuperis. Eso diferencia a los grandes deportistas en general de simple trabajadors professionals. Sí, suposo que al final, al ser un esportista d'èlit, al final t'anubla una mica la ment en aquestes coses i allí... I és molt important el suport de les companyes. Molt bon castellà de Graham Hansen, eh? Sí, o sigui... et rius una mica, no, Maria. No. Millor o sigui, dic en sèrio, per portar pocs anys aquí, què porta, Maria? Com va arribar? Va arribar fa passat? 2 anys o 3. 2 anys? Sí. Doncs mira-la. No, molt bé, jo flipo, vull dir... No, jo crec que amb aquestes declaracions de Hansen es va demostrar una vegada més que el futbol és molt més que xutar una pilota, que amb històries com aquestes pot arribar a ser molt emotiu. Y sobre todo que el fútbol femenino se nota, al menos en las jugadoras, como has dicho tú antes, María, que es más cohesionado, son más un bloque todas. Sí. Y de hecho, bueno, hay traspasos entre clubes, en plan del Barça al Atlético, el Atlético al Barça van cambiando y no hay ya la rivalidad. Virginia va jugar al Barça, de fet. Por eso que yo creo que es algo que debería aprender ya no solo el fútbol masculino, sino en general todos los deportes de Europa. Sí. No sé, un poc més de companyerisme. El respecte, no? Sí. Respecte més que res és el més important. Sí. Doncs moltes gràcies, Maria, un dia més per apropar-nos al futbol femení. Gràcies a vosaltres. Tornarem pròximament a parlar del Barça, sobretot, perquè és el que més guanya, Víctor, lo siento mucho. I ens veiem. Anem ara amb el bloc del Barça, Aleix. Si voleu estar al tanto de les novetats del programa, ens trobareu com a @labanqueta_, a Twitter i Instagram. Para la gente. No podías decir mucho más. La Banqueta, un espai patrocinat per Matieta. Conocido, ¿no? Conocido, pero no amigo. ¿Vale? No li trepitgeu les falques a l'Aleix, pobret, tio, que... A sobre que se les curra. Exacto. Bueno, Ton, benvingut a la banqueta. Suposo que avui no tenies... No diré titular, eh? No, ja sé que no diràs titular, ja sé que no ets el gran fan dels titulars, no crec que siguis tampoc el gran fan del Barça. El Barça masculí que... Com hila. Una mica complicada la cosa, no? Vaig llegir aquest matí, l'he llegit, de fet, un titular del Mundo Today, que es el Barça encuentra el remedio al insomnio, ¿sabes? O sea, con eso ya te lo digo todo. Un pas enrere, no?, en un joc, jo crec, en general... Bueno, no faré allò que fan molts de... És que el Barça de Xavi lo mismo que el Barça de Koeman. Això no ho faré perquè és molt avantatgista, però hem de ser realistes i hem de dir que el joc no està sent el que ens esperàvem. Va ser dur, tio. Pas enrere, però tampoc hi ha hagut un pas endavant que diguis... No, però va haver un pas endavant en altres partits. I partits com aquests ens en menjarem uns quants més. I pitjor que això, però bueno. Sí. Pero bueno, dime, Víctor. El Barça-Levante de Koeman fue un partidazo. Vuelta a Ansu Fati, la gente se vino arriba. Sí, y el partit contra el Celta. Sí. Pero ese era del interino que había. Sí, del Barjuan. Pero que partidos buenos hay en todos. Y el del Madrid va ser un partit bo i el van perdre. Muy arriba. No, però hi haurà altibaixos. Sí,
Exacte, normal, la gent es pensa que només podem anar cap amunt i és això que diu el Tom. No, que pero es que se ha escuchado mucho de cuando vuelva Ansu Fati, que pobrecillo, no ha vuelto mucho tiempo. Pedri, todos estos, de que se iba a recobrar ya el Barça, el sextete. Y a ver, ¿ves? ¿Quién ha dicho lo del sextete? No, es que he dicho lo del sextete yo, ¿no? ¿Quién ha dicho lo del sextete? Está todo por escrito. Y... y nada, y se ha visto lo que es, que el Barça, pues bueno, tiene jugadores con muy buena proyección, però és que no sé què us pensàveix, que iba a ser Guardiola en el banquillo. Jo crec que sí, els que estem aquí tots sabíem que això seria un procés llarg i tenim més paciència que alguns tuiteros, no?, que volen que de sobte guanyem el triplet només per el fet que estigui Xavi. Xavi necessita temps i això no es té avui en dia en el futbol, jugant cada 3 dies és impossible. Jo crec que es pot començar a criticar Xavi a partir de la temporada que ve. Que li deixi una pretemporada y ya a partir de la temporada que ve... Si la temporada que viene vuelve a hacer un fracaso, ¿lo echáis? Pues, no. Hombre, ¿qué sería un fracaso? ¿Quedarse fuera de la Champions, por ejemplo? Europa League. Sí. Claro, hay que y el fotries fora, tú. Sí, si l'any que ve es queda fora de la Champions... L'any que ve, l'any que ve, no? No, la temporada que viene, sí, la temporada 22-23. Sí. Claro. Bueno, ya guarden audio. Si la temporada que ve el Xavi no es clasifica per Champions a la Lliga, jo... Vale, porque no me vale lo de ganar la Europa League, No. No. En teoria li han de portar fitxatges, però bueno. Bé, hi ha molta gent criticant a Xavi, no només pel joc que demostra l'equip, no?, que és molt pobre de moment, però també estan criticant molt els veterans, no?, a Busquets, Alba i Piqué, sobretot. Ter Stegen ara s'ha diluït una mica, però sobretot aquests tres, no? Valtros, sobretot Alba, què opineu d'aquesta situació que estan vivint els veterans? Bueno, dins dels veterans sí que és veritat que han baixat tots plegats una mica el nivell. Piqué lo considero encara intocable, que això, més que mèrit de Piqué, potser és de mèrit de la gestió de plantilla i de club i de... etcétera. Bueno, al final, en aquest sentit, tots tres, no? Lo que sí que és injustificable és lo de Jordi Alba. Sí. Jordi Alba... El partit que fa contra l'Atlètic és per enterrar-lo, tio. De 10 partits en fa 9 dolents i l'únic bo que fa és un passe de rebote i ja se le sube a la cabeza i ja se cree Jesucristo. El passe a Ferran, del gol contra l'Alavés al Faell. Jo no el mataria tant com el mateu Valtros a Jordi Alba, vull dir. El problema principal és que no té un relleu, no pot rotar i clar, que jugui tots els partits és el que tu dius. Jo no diria 9, però 7 malament no els jugues. Per mi lo del Jordi Alba ja va més enllà de que tingui relleu o que no tingui relleu. És que se li veu als partits que passa la pilota, tio, que les suda la polla, tio. Sembla que siguem nosaltres a les patxangues, el Jordi Alba. No, però ofensivament és un lateral molt bo, però quan li toca defensar és que no sap, és que no pot seguir la marca. I ja no és tan ràpid com abans, i ve Nico Williams con sus 19 anys. Descosido, tio. Però la primera jugada del partit, us en recordeu? La del gol de Muniain? Sí. Li passa com una moto per la dreta. Alves està en la misma situació ahora mismo. Exactament, per això no va jugar contra l'Alavés. El problema és que aquí fiques si no fiques a Jordi Alba. No, pero es que matáis a Jordi, bueno, tú no, pero en general se mata a Jordi Alba cuando luego Alves hace lo mismo, mete el mismo pase que mete Jordi Alba. No és veritat, i Xavi ho ha demostrat perquè no li va donar ni un Xavi, minut. Yo estoy diciendo la afición, que mata a Jordi Alba y Alves es lo mismo. No, Alves és el mateix, però Alves és molt més autocrític que Jordi Alba. Vale, que Jordi Alba surt després... Vale, pero el juego es el mismo. Yo te estoy hablando de criticar el juego, no lo que dice después. Bueno, a part dels veterans també hi ha altres jugadors que estan en dubte, com per exemple Dest i Frenkie de Jong, que van tornar a la titularitat contra l'Alavés. Què us va semblar el partit d'aquests dos? Potser una mica millor de Jong, no? Vull dir, ho fa fatal, però millor de lo normal, no? No sé, és que el veig un jugador totalment pla, tio. Sí, bueno, més que pla, que va pa abajo. Decreixent, tio, perquè és que és horrible. Ni una puta passada bona, tio. I pintava molt bé, Caga un munt de passades, però és que no només contra l'Alavés, que l'Alavés ni et pressionava, quasi. O sigui, si ja te pressionen com l'Atlético de Bilbao, doncs ja perd el quàdruple de pilotes. De Jong va fer un partit molt justet, tot i que va marcar el gol de la victòria, això s'ha de dir, i a l'acabada del partit va parlar sobre el seu rendiment als micros de Movistar. Ahora porque marco un gol la gente dice que juego bien, pero no es así. Creo que mucha gente no están viendo los partidos muy bien. No es cuando marcas que juegas bien, la gente piensa así, pero no es así. ¿Tú estás contento con tu juego? No, puedo mejorar mucho, pero tampoco es un desastre, es un poco normal, regular. Puedo mejorar mucho, pero tampoco es un desastre. Bueno, almenys fa autocrítica, no? No com altres. Buah, mira, jo l'únic que diré, perquè jo ja estic fins a collons. Jo vaig veure de fondo la primera part,
mon pare i jo vam veure de què anava la història i ja la segona part ja no la vam veure. Ben fet, ben fet. I és que m'han tret les ganes de veure el Barça, m'han tret la il·lusió d'anar al Camp Nou. Música trista, Aleix, sisplau. Sí, perquè amb aquest discurs acabaré i és que ja passo del Barça i passo de tot. Perquè ja... mi compadre el Tom me diu d'anar al Camp Nou i és que jo li he de dir que no, perquè és que digo, ¿pa què? ¿Qué collons ha de venir a explicar de Jong? Y espero no cridar. De dir, no, es que lo ven mal de esto. ¿Qué collons ets, gilipollas? Que ahora vemos mal, ahora los culés vemos mal el fútbol, gilipollas. Hem vist a Xavi Iniesta, eso es lo que pasa, hijo mío. Y Xavi Iniesta no marcaban goles, no. Pero eran mejores que tú, hijo mío, porque jugaban bien al fútbol y tú no, subnormal. ¿Sabes aquí el que passa? I amb el Jordi ara passa el mateix, que és gilipolles i ningú s'atreveix a dir-ho, però que és gilipolles i que jo no sé per què li deixen parlar, cada cop que parla puja perquè és capità, tio. Però és tonto, per dir-ho. Bueno, és igual. Que no saben on estan ja. La banqueta no respon a aquestes declaracions. No, jo respondo. No sabeu on esteu, tio. No sabeu ja lo que significa vestir la samarreta del Barça. I evidentment no ho sabran gilipolles que venen de Holanda, que venen de França i que venen de Brasil. Bueno, jo t'anava a preguntar si estaves al barco de Frenkie, evidentment. No, tu ja ha quedat clar. No estic al barco de ningú fins que no marxin tota aquesta exfutbolista i aquesta rèmora, hòstia, que juguen al tran-tran i que no saben. El gran problema que té la plantilla del Barça és que no saben la responsabilitat que és vestir la samarreta. Només els joves, no? Potser. No saben, sí. No saben, i per això ho porto dient jo sempre, no saben el que significa portar la samarreta del Barça. No tenen intensitat, no tenen mentalitat. Ja no demano joc, només demano actitud. Podem ficar aplausos, Aleix? Podem ficar aplausos, sisplau? L'Uri ve de unos gin tonics con el Stoikov, tío. No, ha dormit malament l'Uri, però li perdona. Tu estàs al barco de Frenkie? Jo? Sí, resposta jo estava, però jo ja vaig baixar, tio. Jo, Frenkie de Jong, oferta 50 milions alrededor, caixa. Jo també estic en aquest plan, però encara estic al barco, eh? Jo confio que se'l pot recuperar, sincerament. M'alegro. O sigui que espero que Xavi aconsegueixi. Al barco de... Sabeu de qui segur que si esteu? Joder, no sé parlar. Venga. Segur que esteu al barco d'Ansu Fati, que el pobre es va tornar a lesionar a la pròrroga contra l'Atlètic. A mi em va deprimir una mica, la veritat, la situació. Allí sortim plorant del camp i tal. Com ho vau veure, Valtrus? Bueno, dins de la mala sort que hem tingut aquesta temporada, doncs una más, no? Aquí crec que també s'ha de parlar de la responsabilitat que tingui Xavi i el cos tècnic, sobretot. Sí, també és veritat que no es va gestionar del tot bé. Hi ha, diguéssim, doctors especialistes que diuen que, a veure, podia passar i que tampoc. Sí. El problema va ser de les pròrrogues, sobretot. I hi ha altres que diuen sí, però també és Sant Mamés, feia un fred que pelava, el camp molt humit, segurament no era la millor situació. I a més de l'altra cama, que no és la cama que ja venia... No és la millor situació perquè tornés. No, és la mateixa que s'ha lesionat d'esto, és la recaiguda, no? Sí, és la mateixa. Hòstia, jo tenia entès que era la... No, és la mateixa, ha recaigut de la mateixa lesió, no? Jo diria que sí, vamos. Sí. Bueno, la situació és dolenta, però us donaré una dada per l'optimisme amb Ansu Fati, vale? Des que va tornar la lesió amb el genoll, ha disputat 420 minuts, és a dir, abans d'aquesta última lesió que ha tingut al muslo, a totes les competicions ha marcat 5 gols, és a dir, més d'un gol cada 90 minuts, vull dir, l'olfacte no l'ha perdut. Es que aún sigo procesando lo que has dicho. ¿Me estás diciendo que se le tendría que haber cuidado y no sacarlo contra el Athletic Club de Bilbao porque era un partido donde hacía mucho frío y el campo estaba mojado? Home, representa que surts Víctor, més fred. Yo he leído prensa de gente, o sea, de medios respetables que han contactado con doctores, traumatólogos, etcétera, y dicen, sí, por la temperatura, por cómo estaba el césped, etcétera, que no era un buen momento. Y hay ciertos especialistas que dicen, es en un 80-90% una gran responsabilidad de Xavi de decir, pues no. El problema es que... Yo te digo lo que... No lo pongo en duda, pero... A ver, a mí lo que me parece surrealista es que aquí ya pues se puede ir a buscar hace 3 semanas en los programas y tal, que se decía, no, bueno, ya Ansu está bien, no lo ponen para este partido porque hay que cuidarlo, vale, muy bien. Sí, es que cuida. Se le pone 3 semanas más tarde, hay que cuidarlo, se le va retrasando semana tras semana, se le pone 20 minutitos, se le pone no sé qué. Cuando ya parece que está bien, se le pone un partido. Y yo creo que la gestión de Ansu Fati ha sido ideal, como la de Pedri, me refiero. No sé si us recordeu, que passa que anava a tornar al Bayern, Anava a tornar amb el Bayern, que vam jugar pràcticament. ¿Me quieres dejar terminar? Que yo lo que estoy diciendo es que no ha sido como gestión de otros futbolistas de que, bueno, recupera como lo que pasó con Pedri en agosto del año pasado, de que, bueno, descansa 2 semanas y venga a jugar. No, pues cayó. Yo creo que se les ha gestionado muy bien y el equipo de médico del Barça lo ha hecho bastante bien. Lo que pasa es que si el chaval tiene los huesos de cristal, no es culpa ni de San Mamés, no es verdad. Ni de los 5. Que yo no digo que sea desastrosa, creo que se ha gestionado bien, pero han tenido la mala suerte y ha pasado. Y entonces tienes que asumir tu responsabilidad. Es mala suerte cuando pasa una vez, cuando el chaval
no para de ¿Pero qué lesionarse fas, no el 5 fiques mai veces més? por temporada. No, bueno, ahí hay que hacer un planteamiento de a ver qué le pasa, porque claro, culpa de Dembélé de que se lesiona mucho, pero aquí Ansu Fati está haciendo lo mismo. La diferencia que tiene es que yo lo entiendo, se le tiene que tener más paciencia porque no ha costado 150 millones, no le falta el respeto al club, es un buen profesional, pero ojo, que también es motivo para pensar, a ver, cuando se lesionó se le vieron fotos pasado de peso, no se cuidó. No se cuidó. Ha guanyat pes, tio. Per protegir el genoll ha de guanyar pes. En la lesión pasada se le vio un par de fotos. Víctor, No, por es favor. veritat. Pasado de peso, sí. Víctor, por favor. Pero això és normal vale, que passi. vale. Ansu Fati, Homer Simpson. Sí. Es Homer Simpson, No te estoy diciendo, A ver, no te estoy diciendo que ahora esté pasado de peso, sino que cuando se lesionó en el Por periodo favor, de por recuperación favor. estaba pasado de peso. Però és Porque que és no se normal, cuidaba. perquè no porque pots no se entrenar, cuidaba. no pots entrenar, com no t'has Pero puedes d'engordar, cuidar tio. la dieta. Però ara com està? Lo important és que ara estigui bé, no? Ahora está bé? lesionado, es A como ver, está. Xavi ya lo dijo en rueda de prensa que tenían Sí. previstos 30-35 minutos para Ansu Fati, que la prórroga les trastocó un Els hi poco va los trastocar els planes. plans. ya. ¿Y qué pasa? Pues que entre que pues si te la juegas y te sale bien, pues te sale bien, pero te ha salido mal. Se ha lesionado, ha Mala recaído sort. Que sí, y que ahora sí. tiene que decir entre operarse o no operarse. Això us anava a dir... Que la lesión de Ansu Fati son mala suerte. Això us anava a dir, en les properes hores s'haurà de decidir... No supera? No. Ah, ho No, acaben no. de dir? Última hora? Hostia. Sí? Vale, pues no supera. Exclusiva. Això el que significa és que només estarà 2 mesos de baixa, segurament, més o menys, al voltant, Jo crec que però més. hi ha més perill de recaiguda. Clar, el noi deu estar cagat amb les operacions Sí, perquè bueno. li van fer una xapuza amb el genoll. Jo vaig llegir que tenien una reunió el dilluns per decidir, però que l'Ansu Fati va demanar més temps. Sí. I ara, doncs, que es veu que no. Si superava s'acaba la temporada. A veure, sí que és cert que ell té la decisió perquè és el seu cos i etc, però jo considero que hauria de seguir les recomanacions Jo, en el fons- de l'equip mèdic del Barça. Jo en el fons l'entenc, perquè... Sí, home, òbviament. Ha hagut de passar 3 o 4 vegades, ara no recordo exactament. No, i ja es va operar i ha tornat a recaure i Clar, doncs mira. clar. I ja no confia tant, segurament. És normal al final. Mala suerte. Que sí, que ha estat mala sort. Ha estat No, mala i sort. lo que diuen molts especialistes també és que ara poder no, però quan tingui 30 i estigui ja, diguéssim, no en el auge, però acabant la seva carrera, que serà algo que segurament sempre arrossegui amb ell i que Ja. no el Sí, no, sí. no, no el faci Jo, rendir tant. ojalà que no, però un que va dir no a operar-se va ser Samuel Umtiti. És veritat. Tratamiento conservador. Ojalà que no. Pero ahí Sí, lo no, dejo. sí, Home, es que es un risc. Sobretot, Ramos Ansu Fati- tampoco, a la llegada del PSG. Cuando estaba lesionado en el Madrid. Té mala No me pinta. opero. Bueno, té ja ho mala veurem, pinta. confiem en Ricard Pruna, que acaba de tornar i ara prendrà les regnes de la situació, que fins ara no estava, a veure si canvia una mica la cosa. Un altre jugador que també ha tingut molts problemes amb les lesions ha estat Dembélé, que no ho havien comentat la setmana passada, castigat a la grada, ja, definitiu, no ha jugat els 2 últims partits i no ho farà, no ho farà si no renova. A la grada no, perquè si Bueno, no va ni a entrenar, que li feia mal a collons ha panxa. d'anar al camp. O sea... És veritat. Mal de L'altre panxa. dia Lo van de entrenar... Dembélé és una más, Mal tío. de Una panxa. más, una menos, ya. Tinc a Twitter la paraula Dembélé silenciada ya. Sí, ¿en serio? Para que veas, tío. Hostia, hasta los cojones ja, tío. Però, Vaya tots esteu d'acord en com jo crec s'està que fent això? Sí, o... crec que és de les normal? poques notícies positives perquè jo no m'esperava que Xavi fes el que està fent. O sigui, que fos, Totalment. que fos un home de club. Jo pensava que Xavi, per com li agrada Dembélé a l'hora de ficar-lo al camp, crec que l'aguantaria passés el que passés. Sí, i que el jo també ho ficaria. pensava. No, i I més ara amb la lesió de l'Ansu Fati i tal. I m'agrada que l'envia a prendre Però- pel cul. Víctor. Yo solo pido, soy el portavoz vaya de la al AFE Atlético. aquí, que se sindicato. respeten los derechos humanos para hacia los futbolistas. Laborales. Y Però Free què derechos Dembélé, humanos, tío? Si Free se queda a Ousmane casa jugant a la Dembélé. Play, El tío. Musa Sissoko està Se queda a hablando casa aquí. jugant al FIFA, tío, no me jodas. O sigui, Desde siendo portavoz de la AFE digo que Free quina Dembélé, cara més dura, tío. que no se puede dejar, es ilegal dejar a un futbolista a la grada. Quina cara més dura. Y yo lo voy a denunciar ante la ONU O sea- porque no, creo que no se están respetando Y la los OTAN derechos también. humanos con Dembélé. Y eso deja en muy mala posición a Xavi. Nos vemos en los a Mateo tribunales, Alemany. ¿no? Nos vemos en los O tribunales. sigui, no sé si va ser el diumenge o el dissabte, no va entrenar perquè li feia mal a panxa i el dia següent van entrenar i va estar ahí jijaja. Que le digan pel puto cul, tío. Que se vaya a Inglaterra a cobrar pasta, que a los 2 partidos se ha Al lesionado. Newcastle. Y Yo patada de Mijail Antonio en mi honor. Y ya Mientras está, se tío. respeten los derechos profesionales y laborales de un futbolista. Vale, sí, muy Como bien, Dembélé. señor El portavoz millor del que pot fer el sindicato. Barça és trucar a l'Stoikov i que vaya a su casa i le... Aquest sí que li fotria una bona patada. Ja, Aquest sí que li fotria va una deixar les patada. coses clares. Vinga, deixem aquí el bloc Barça i anem a parlar de la Lliga.
Josep Pedrerol financia aquest podcast de futbol. Te has ganado tu minuto de gloria. A la Lliga ha estat cap de setmana de remuntades èpiques. La primera de la que parlarem serà la de l'Atlético, que perdia 0-2 contra el València, minut 64. Víctor, estaràs content, ¿no? Esto sí que es cholismo. Cholismo en estado puro. No es cholismo, pero bueno, la tuya. Para mí cholismo es esto, el ambiente este de... Porque eres imbécil. Ya pero sé. Bueno. Ya lo sé. No, que muy bien la remontada, pero que lo mismo, tío, que es una vergüenza la puta defensa. Que juega Hermoso, ya os dije que Felipe Hermoso era la pareja letal para el Atlético. y se comprobó otra vez. Hermoso hace un partido desastroso. No, gol de la victoria. Bueno, pero a ver, hace un partido desastroso y nada. Y potra, mucha potra. Ya. Aparte de que, el Cholo hace cambios muy raros. Quita a Felipe por Joao. Sí. O sea, cambia a Joao por ¿Tú Felipe. haguessis xiulat a Felipe? Sí, ¿no? Sí, ¿no? Lo que estoy contento es que se fue aplaudido Joao, eso me alegra. Y, me alegra el y alma. por lo que he visto, Luisito Suárez fallando mucho, ¿no? Muy fallón. No, falló una que es imperdonable porque Joao le filtra un balón desde la banda izquierda, que es un... A ver, le bota adelante. Bueno, pero sí, es Luis Suárez, pero es Luis Suárez. No, es que sea Luis Suárez, es que es un futbolista de primera división. Bueno, no, pero que se le puede escapar, pero a Luis Suárez no se le escapan esas. Pero bueno, que... Pero a Suárez ya le pasa que te rachas d'aquestes. Que Mateus Cuña muy bien, Yanni Carrasco selección española, al poder ser. y que muy contento, al menos porque dieron la cara al final. Pero la primera parte... La primera parte fue un poco... Home, si et fue foten como los últimos 15 partidos. El Bàsicament. València va arribar 2 cops i va marcar 2, això també és veritat. El proper partit és Atlético-Barça, que ara hi ha parón de seleccions, i és el 6 de febrer aquest Barça-Atlético. Aquí arriba pitjor, perquè la veritat és que els dos arriben en un mal moment, els dos han guanyat in extremis a l'últim partit. Te voy a decir, depende de quién salga en defensa del Atlético. Si el Atlético, porque el Savic estuvo en Ojalá Felipe. Savic estuvo en el banquillo en el último partido y ya está recuperado. Jiménez hizo muy buen partido, así que si vuelve la pareja Jiménez-Savic, yo creo que somos favoritos. En el duelo Felipe-Luc de Jong, Hombre, los dos desde el banquillo no sé qué tal lo van a hacer, la verdad. Increïble. Bueno, parlem de remuntades, és que n'hi ha hagut un món aquest cap de setmana. També va remuntar el Madrid, que sorprenentment perdia contra l'Elche 0-2 al minut 80 i va acabar empatant, com sempre fa el Madrid, gols de Modric, de penal i Militao. I és la segona vegada, perquè a la Copa entre setmana, també contra l'Elche, anaven perdent 1-0 a la pròrroga i amb un menys 1-2. Vull dir, no sé què tenen. Esto es hasta el final vamos real. Es de mérito del Elche. Es de mérito del Elche. Es que lo que fa el porter, tío. El segundo gol en la Copa. Edgar Badía, Es va notar molt la diferència entre el partit de Copa i el partit de Lliga. I és bàsicament Edgar Badía. Edgar Badía. O sea, ¿Tú no viste el partido de Copa? No, vaig veure el de Lliga. Pues va notar exageradament. Pa que te meta gol Eden Hazard. Regateándote. Hòstia, és veritat, sí, la sortida que va sortir a Axel Werner, exportero del Atlético. ¿En serio? És que Edgar Badía dels millors porters de la Lliga. No ha estat jugant, si ha jugat Kiko Casilla. Cómo sonríe desde adentro. Porque no lo pone, porque es tonto, pero el problema d'Edgar Badía, que ja ho hem parlat, és que mide 1,5 metres. Aquest és el problema que bueno, pues va ser el millor del partit contra el Madrid al Bernabéu, tío. Ja, sí, a nivell de parades és dels millors porters de primera divisió. Para ya con la discriminación a los bajitos, hòstia. Bueno, pues espera't, perquè a la Copa Àfrica ja ho veuràs. Bueno, seguim amb les remuntades. És que m'han recordat, saps? Seguim amb les remuntades. El Sevilla també anava perdent contra el Celta 0-2 i va acabar empatant 2-2. Un empat que li va molt bé per mantenir les distàncies amb el Madrid, no? Aquest punt que també va guanyar els d'Ancelotti. Confieu, Valtros, que mantinguin aquestes distàncies, que puguin lluitar? Por mí que desciendan. Home, no, estan a prop, del Madrid. Sí, estan a 4 punts només. Jo crec que, a 4 punts. Jo crec que sí que hi haurà... Jo també crec. I ojo el Betis. I que vosaltres ho sabreu millor, que el Papu no va començar molt bé, ¿no? Quan va arribar al Sevilla. Y ahora está enchufadísimo. Ahora está... A mí lo que me parece una vergüenza, no sé si lo visteis de este partido, es que un aficionado del Celta y otro del Depor celebrando el gol del Celta. Era una despedida de soltero. Exacto, despedida de soltero. ¿No vas a ver? Y iban hasta el culo y los que echaron llevaban del la estadio, camiseta del Deportivo también. Pues muy bien hecho. ¿Qué hace uno del Depor celebrando un gol del Celta? Que no era del Depor, que era del Celta. De soltero y se puso la del Depor. Era del Celta i li van posar la samarreta del Depor. Pues eso no es aficionado del Celta. Es que no, a mí me parece... A tu t'ho farem, això. T'aficaran la samarreta del Madrid el dia que et casis. Et sembla bé? Sí. Vinga, va. Els de Lopetegui segurament els hi vingui bé el fitxatge d'Anthony Martial. Crec que ja és oficial, o si no, està a punt. Deu estar a punt. Gran fitxatge de Monchi, no? Bueno, sessió fins a final de temporada. Els que els coneixeu una mica més de la Premier, què us sembla, Martial?
No ha jugat molt, pintaba, ¿no? Pintaba muy bien. Decían que era el nuevo Henry. Pagaron, creo que Lo ficharon con el Bangal, ¿no? Sí, del Mónaco, 70 millones sí, por ahí, Hostia, un vaya, pastizal, con hostias. 18 años, ahora tiene 24, o sea, imagínate. El mateix any Hostia, que pues es Maguire, joven, ¿no? Claro, si es que lo ficharon. Yo pensaba que era más mayor. Hizo una temporada, lo Que era vendieron. el Mónaco ese que llegó como a No, cuartos o es semis. antes, ¿o no? anterior. Ah. Pero que bueno, que es un jugador... No. Entiendo que la Liga Española Que lo va a reventar porque Sí. tiene un nivel físico Y que bastante tuvo un año superior. bueno hace un par de años Sí, no, pero... en el Manchester United, pero ya no ha hecho más. Pero que ya de Ya por no sí, contaba que ya más. de por sí los jugadores de otras ligas, ya no la liga inglesa, que si no te me vas a echar al cuello, están a un nivel físico superior a los de la liga española y bueno, quien llega aquí Llegan la aquí, rompe. sí. Ya se ha visto con Falcao, por ejemplo, que viene de Turquía y la rompe. Así que va a llegar y por muy malo que sea, Ja. la va a romper. Van porque fer, una son jugada más semblant malos. van fer una jugada semblant amb Lamela, no? Que ara està lesionat, però també va començar bastant bé, Eric Lamela, que venia del Tottenham, i el que tu dius, venen a un altre nivell i aquí No, sembla que juguin... Pero Martial es bastante mejor que la Mela. També han fitxat a Corona. Guau, vaya fichaje. Taquetito o... Tecatito. Tecatito. Com has dit? Com has dit? Taquetito. Taquetito. De taco. Com que és mexicà, los estereotipos Es un jugadorazo. Sí, lateral derecho, medio el derecho, Tecatito. extremo izquierdo, derecho. El otro día contra el Celta jugaba extremo izquierdo. Un tío muy bueno. Un tio que potser li amargarà unes nits al Betis, no? L'etern rival del Sevilla, que aquest sí que no se li està fent llarga la temporada com se li podria fer al Madrid. El millor moment de la temporada del Betis, jo diria 1-4 a casa d'Espanyol, Aleix. Vaya paseíto, nen. Suposo que ho devies passar malament, sobretot pels 2 gols de Borja Iglesias, que a sobre els va celebrar, Els va celebrar, o sigui, no va tenir ni pietat Borja Hombre, Iglesias. normal, de lo mal que lo trataron cuando se fue. Ha aprendido de Stanislao Pedrola este tío, Ojo. El Betis és el millor. Què? Antiespanyolista. Aleix, què dius? Sí, Ah, no. clausulazo. Claro, Bueno. fue clausulazo, pero la afición del Español luego le echó mierda. Sí, li van dir de tot. Ah, pues a eso voy, le echaron mierda. Lo que pasa que... no. El Betis és Està l'equip claríssim. que millor juga de la Lliga. Sí. Ara que mateix, millor futbol perquè juga. la Reial ha baixat de nivell també. El Rayo también un poquito, pero... Sí. Però tu et fiques un partit del Betis i disfrutes. El tio. Rayo, per cert, que ara com menciones, va perdre la condició d'invicte a casa. Era el millor equip d'Europa, de totes les lligues El d'Europa Rayo, a és casa. verdad. I va perdre contra l'Atlètic Vallecas. Bastant havien aguantat ja, no? Jo crec que ara ja estan començant a afluixar. Estan Bueno, però vuitens jo a la crec que classificació. El Euro Rayo, tío. Bueno, Sí. Bueno, encara l'Europa League ahí, buscaven la permanència, no? Aquesta gent. Sí, exactament. I també No, és un èxit. Vivien molt de les 2 oportunitats que tenien cada partit, fotre-les. I ara, Sí. pues, si ja no te entren, pues llavors... Si a Falcao ja li costa més, pues... Però també és un equip que juga bastant bé. Per tancar el bloc de Lliga, una notícia de segona divisió. García Pimienta, el nostre amic, García Pimienta, ex del Barça B, substituirà Pepe Mel a les Palmes, allí amb José i Viera, no? Que s'ho passen bé, m'han dit. Com creieu que li anirà, no? Esperem que li vagi bé. Le deseo todo lo mejor a Las Palmas, no, No, a ja, Pimienta. ja faràs una secció i aniràs informant cada dimarts, tío, de Vale. fiel seguidor de, Si et ve de gust, del hombre tío. de los 2 apellidos que no tiene nombre. Van vuitens, no Si et estan ve ni a de gust, ho playoffs, faig, Van vuitens, les Palmes, o sigui que si aconseguís entrar a playoffs amb les Palmes... Las pues mira, Palmas, equipo amigo. Ja Sí? Te tengo serà... cariño. Bueno, ja Que es veurà. ets més de les Palmes que del Tenerife? Yo soy ¿Quién más es del Celta. Tenerife? Yo, Hombre, yo. al Tenerife li va arruinar 2 Yo. lligues al Madrid, Yo tío. soy del Tenerife, tío. Hombre, Qué poca vergüenza. del Tenerife sempre. Sí, Bueno, deixem por otro aquí, cafonés, simplemente. deixem aquí el bloc de Lliga i anem a parlar del Nàstic. A la banqueta trobareu les seccions menys preparades del planeta. És motiu de cés. Ivan, un dia més, ens Un dia vens a més. parlar de Nàstic, no? Un dia més venim a parlar del millor equip de Tarragona. Ole ahí. Ets el millor. Pues sí, el Nàstic, bueno, l'última secció que vam fer del Nàstic vam portar aquí un empat 0-0. I quin, igual, i, quin no? resultat, I quin resultat creus que 0-0. portem avui? Un altre 0-0. Avui diumenge passat el Nàstic va jugar en un camp molt difícil, que és el de la Real Balompèdica Linense, la Balona, com li diuen molts. Gran nom, Balompèdica. La Balompèdica Linense. Un estadi que estava... Hòstia, l'estat d'aquell camp és horrible. O sigui, tu veies de fons les grades... Sembla que estigués bombardejat. Sí,
Semblava que hagués hagut una guerra sigui, aquí. és a imatge. Però tu veies les cadires, els seients caiguts, o sigui, hi havia només una part que estava habilitada perquè la gent s'assegués tota en aquella part. Ara faran obres, ja ho van dir que ja... Perquè és que si no... Un camp que es troba a la frontera amb Gibraltar, que tu veies darrere de la graderia les onades del mar y... Qué bonito, En ese campo no se habrá pasado cocaína por ese bar. No, para nada. ¿Cómo te crees que van a renovar el estadio? El vent que feia... Presumptament. Home, si està al costat del mar, clar que hi ha vent, no? No, però el vent que feia va fer impossible que es jugués a futbol de forma normal, de forma còmoda. És que també en aquella zona de... Allà és costum. Fa molt de vent. Però cada pilota que s'anava cap a dalt era una moneda al aire. Pues para el agua, ¿no? Sí, a recogerla los submarinistas. No, però bueno, van jugar, parlant del joc ja, van jugar els mateixos 11 només amb un canvi, que va ser el de Nil Jiménez, que va passar a jugar a lateral esquerre, canviat per Ribelles, que va ser el que va jugar contra l'Albacete, a l'últim partit perquè estava a casa. sancionat. Per sanció, efectivament. I bueno, jo crec que almenys el que he vist jo fora de casa és el millor partit que ha jugat el Nàstic. Un dels millors, sí. Aquesta temporada. Una possessió que sí que ha estat bastant repartida entre els dos equips, però bueno... Però va generar més, no, el Nàstic? Tot i la lesió del Barran, al minut 11, que és un jugador molt important per Raúl Agné. I pel joc ofensiu, al final, el Nàstic en un camp que no olviden que el Linense va cinquè a la taula, o sigui que és la posició que aspira ara mateix el Nàstic a estar a playoff. I amb el vent en contra i amb totes les condicions, el Nàstic agafa el control de la pilota i té les ocasions més clares durant tot el partit. Van caure cap al seu costat. Però ja, clar, parlant d'això, si té les ocasions més clares i acabes amb un 0-0 fora de casa, ja es pot començar a parlar de mala sort. Sí, i més si fas 3 pals. Hòstia, tio. Bueno, a vegades, respecte a això de la mala sort, quan jugues fora de casa no estàs acostumat, saps? Al teu camp et sents més còmode, potser és més un tema de gespa i coses així. Però fins ara parlàvem de mal joc, de que sí, que estaven jugant malament, però també, o sigui, ara quan veus que totes les ocasions... La Balompélica, que va tenir una ocasió clara... Una o dos, sí, ja està. El Nàstic va tenir 3 pals i 2 o 3 més clares que no sé com no van entrar mínim per fer 2 o 3 gols. Sí, i amb així el Nàstic tanca la primera volta de la Lliga amb cap victòria fora de casa. Que per un equip que vol pujar, pues, i així no es pot no pujar, pinta. està clar. Però bueno, és que hi va haver una ocasió que volia comentar això, sobretot, de Nil Jiménez, que va desperdiciar una ocasió claríssima, o sigui, era un cara a cara contra el porter, i aquí se caga. I se caga. I la passa cap al costat i no arriba ningú. O sigui, era un cara a cara que era clarament per xutar-la. O sigui, crec que això també demostra el fins a quin punt també afecta psicològicament els jugadors. El nerviosisme. El dir, vale, estem jugant fora de casa, estem dominant el partit, no portem encara cap victòria, ens està costant molt, i jo crec que psicològicament el Nàstic quan juga fora de casa li afecta molt. I els dubtes i el nerviosisme es van notar aquí a l'ocasió de Nil Jiménez, sobretot. I bueno, però en línies generals, ja parlant... Sí, anem a ser una mica positius, no? Parlant que és un partit fora de casa, doncs van fer un bon partit, o sigui, van fer tot el que havien de fer per guanyar el partit. El que passa és que no va poder ser, amb un àrbitre molt permissiu. Molt canxero. Sobretot per part de la Balompélica Linense, que va repartir, sobretot al principi de la primera part, tant. Però no va ser diferencial l'àrbitre, tampoc. A primera ref, si no ets permissiu a primera ref, no et canses de pitar faltes, perquè ahir van a muerte. Però ell era com molt, al mínim contacte ja la pitava a favor dels de casa, però bueno. No, però i la sensació que deixa és que el Nàstic necessita molt més que la resta d'equips per aconseguir la victòria. Perquè defensivament el Nàstic crec que és el segon millor equip de la categoria. El segon millor crec, sí, o dels millors, sí, amb el Villarreal. Crec que està empatat amb el Villarreal B, amb l'equip que menys gols encaixa, però és que no marquem gols, pràcticament. Llavors aquí està el problema. I també volia destacar que l'altre dia li van fotre pals a Elias, el nou fitxatge, que amb l'Albacete a mi no m'va agradar el partit que va fer. El número 10? Ahir, el nou número 10, ahir va fer, el diumenge va fer molt bon partit, Elias i Pedro del Camp al mig del camp, que a mi últimament m'estan deixant molts dubtes, me va agradar molt. I el típic canvi d'Agné de Pablo Fernández per Frank Carbio me té ja cansat.
Frank Carvi últimament, des de que Frank Carvi entra pel banquillo, no fot res, tio. Fa unes jornades que no serveix com a revulsiu i ja està quedant clar. Ara que has dit lo dels fitxatges, això us anava a preguntar. No hi ha cap fitxatge de cap davanter, no? Si es necessita gol. De moment van fer un fitxatge, han portat Dani Romera, que ja està jugant i ha jugat els 2 partits titulars, i amb això... I Elias, que torna... Sí, i Agné confia molt en Dani Romera, perquè deia era un home que sempre fa gols on ha anat, que és ja un trotamont, però de moment 2 partits, sí, genera molt de perill, però 0 gols. Però bueno, està clar que aquest és el camí a seguir, que sí, que ho diem cada secció que fem a la banqueta. Cada secció ho hem dit, Hasta que salga bien. Hasta que salga bien. Aquí Però... lo dijimos, no sé què, que n'estic pintado bé. Lo que expliquem aquí és igual que les rodes de premsa que fa l'Agné. Perquè sí, juguem molt bé, jo no puc dir res més als jugadors, no els hi puc el rival ha d'estar content amb el punt, sí, perquè... I nosaltres no estem contents perquè juguem, fem tot, però no fotem el gol. I si aquest partit es jugués 10 cops, per 7-8 partits els guanyes. Però també hi ha la sensació de que podrien haver estat jugant tota la tarda... I que no haguessin marcat ni un gol, també és veritat. Aquesta frase me sona també que la vas dir un altre dia. O sigui, estamos en les mismes. I bé, com diem, els seguidors de la balompèdica donaven per bo el punt després del partit i Raúl Agné ni molt menys conforme amb l'empat. I a veure què passa dimecres vinent. Bueno, demà contra Lliga, contra l'Andorra a casa. Contra el ex-segon de Quique Setién, no? Saràbia. L'equip de Gerard Piqué. Ve aquí a Tarragona a repartir llenya. A veure si el guanya. Ja veurem. Ja podria vindre Piqué, no? Sí. Vindrà. Me confirmen que viene. Doncs moltes gràcies, Ivan, un dia més per apropar-nos l'actualitat del Nàstic. Estarem pendents a veure si les coses van millor. Ara passem directament a la Copa Àfrica. Podreu recuperar tots els programes de la banqueta a YouTube, Spotify i iVoox. La banqueta, el podcast preferit de Samuel Umtiti. Pero luego hablamos de contratos. Tu, Acabarem el programa d'avui amb la secció més divertida, més interessant i més panenquita de tota la banqueta. Víctor, la teva preferida, ja ho sé. Com us deveu imaginar, Lee la intro. Avui parlarem de la Copa Àfrica un dia més, que tal com va dir Jorge Valdano, és la competició més important de les menys importants. Se nos caerán los huevos al suelo amb el copyright, te lo digo. Que es la banda sonora del Rey León, tío. Que no. Que vaig anar a Àfrica. Que el Tom tiene buen oído para esto. Vaig anar a Àfrica perquè m'enregistressin aquesta cançó. He visto y me dormí en el Rey León. Ya, eso ya otro día. Exacto. Bueno, no voy a dormir. No vamos a hablar de Copa Àfrica. No sé si et vas a dormir al Rei León, però a la Copa Àfrica segur que no, perquè Déu-n'hi-do, quina emoció, la Copa Àfrica. Aquesta secció es fa sola, Ton. Aquesta secció no cal ni que la pensi, avança sola. Ja han començat els vuitens de final I què octavos, Andreu? Què octavos, Víctor, però abans de parlar de les eliminatòries, repassem una mica els equips que s'han colat per sorpresa a la fase final, perquè n'hi ha uns quants, Per exemple, Malawi. Ja vam parlar de Malawi a l'anterior programa, va fer història classificant-se per primer cop pels vuitens de final. Les Flames, que aquí vaig tenir un problema perquè em pensava que eren llames d'animal de llames, no? Com que tots són animals, però... Cuidado con estas... Eren flames, Flames. Com que tots són animals, has dit. Animals... No. Joder, Andreu! Retalla aquest clip. Bueno, doncs les Flames de Malawi van empatar contra la totpoderosa Senegal i van quedar terceres de grup i es van classificar gràcies a una victòria davant de Zimbabue, una victòria aconseguida amb els 2 únics gols que va marcar en tota la competició. De moment són els únics que han marcat i tots 2 van ser obra de Gabadinho Mango, un nom de crac. Gabadinho, nom d'una barreja de nom entre Niño de las Favelas i Fruita Tropical, o sigui, nom de crac. El pitxitxi de les Flames actualment és davanter dels Orlando Pirates de Sud-àfrica i entre les seves qualitats destaca una mica la velocitat, la definició... Tu el coneixeràs bé, Víctor, segur. Yo es que conozco más a los jugadores del Kaizer Chiefs de Sudáfrica. El rival directe dels Orlando Pirates. No te estoy... Bueno. Sí, es verdad. Ese tiene un equipo, jugadores muy interesantes. Sí. De hecho, marcó un golazo, es que no sé el nombre, cuidado.
Tashalabala o algo así. Shabalala. En el Mundial de 2010 que gana Bueno, España, el marca mejor un gol golazo. del Mundial. Es el mejor gol del Mundial. Y muy buen jugador para el FIFA. Sudafricano, ¿no? Claro, viene Mira, del Kaifer Chiefs, o como cojones se llama el club, y tiene una equipación muy chula. Sí. Y tiene jugadores muy interesantes y que seguramente la mayoría estén en la Copa Àfrica i estan haciendo un muy buen papel. Molt interessants com Gabadinho Mango, no? Que és molt ràpid i defineix molt bé, però de cap no va gaire veure perquè mateix 1,60 m, o sigui que... No li fa falta. ¿Por qué se lo dices a Luri, tío? Porque yo soy el representante de los bajitos de aquí de la banqueta. Que no, volies dir alguna cosa, Tom? No, És igual. Vale, doncs continuem amb més sorpreses. Eliminació d'Algèria, ho vam avisar, i qui avisa no és traïdor. Vivint una situació complicada a les Guineus del Desert, que finalment es van quedar fora quartes de grup després de perdre contra Costa de Marfil 3-1. Sí, els Quartes de campions. grup, Hostia, pero es que Costa de Marfil han hecho en está muy España. fuerte. Han hecho en España. Sí, sí. No, Espanya es va classificar, no? Bueno, pero la típica de guanyar el Mundial i el següent fase de grup. La típica. Pero Costa de Marfil tiene muy buen equipo. Sí, és veritat. Es van complicar la vida contra els rivals aparentment més inferiors com eren Sierra Leona o Guinea Equatorial i bé, han marcat només un gol en els 3 partits, o sigui que totalment merescuda l'eliminació. També ha estat una sorpresa l'eliminació de Nigèria, atenció, perquè vam parlar de les Super Águilas. Tengo una pregunta para ti Dígame. sobre Costa de Marfil. ¿Está convocado Seko Fofana? Por curiosidad del Lens. Sí, clar, ¿Y qué tal lo está haciendo? Doncs la veritat és que no m'he fixat Muy molt en bien, Fofana, la toca muy bien. però Está bé, en la coneixent un jugador de la Buenos seva saques de qualitat, banda. segurament No, ho està porque fent molt bé. en Francia lo estaba haciendo muy bien y es Sí, un sí. jugador al que le tengo echado el ojo en la Liga Francesa. Sí, ¿no? Doncs jo crec que sí. El Víctor va echando ojo a los No, jugadores. y ahora estaba mirando y es costa marfileño y supongo que estará en la Copa África, ¿no? Sí, està. Gervinho sigue Nigèria, en bueno, activo. ja no està més perquè els han eliminat, però fins Gervinho ara estava. sigue en activo en Costa de No, Marfil. Costa de Marfil ha perdido. Si has dicho que... No, Costa de juega- Marfil. juega Sí, Costa de mañana. Marfil, sí. M'has confós Però amb sigue Nigèria. en activo Estem parlant de Gervinho, Nigèria. ¿no? Nigeria, ¿quién ha Estás dicho? confuso, No sé quién ha sí, dicho Tom. Nigeria aquí. Sí, Tom, está, Gervinho y Seydou Doumbia, está en Turquía jugando. Qué jugador. ¿Y dónde está Víctor Ibarbo? Qué ritmo, ¿Dónde está Víctor Podem Ibarbo? tornar a Nigèria, tio, sisplau. Eso es colombiano. Nigèria, Hòstia, eliminada. Escolteu-me, hòstia. No, pero porque jugaba en la Roma con Gervinho. No voy a y- decir porque ha pensado que es de Costa de Marfil, ¿eh? Porque no lo jugaba voy a con decir. Gervinho y con Doumbia, por eso. Víctor, Nigèria eliminada a mans de Tunísia. Per això vol dir que les Àguiles de Cartago, que són Tunísia, han eliminat a les Superàguiles, que són Nigèria. És a dir, que a sobre de copiar-los el nom de l'animal, ¿vale? Perquè no hi ha més animals al món que... Esa es la única persona que le hace gracia. Sí. Vull dir, a mi em fa molta gràcia pero, això. pero en veritat, el nom de Tunísia és millor. Que Sí, no, sí, Super Superàguiles és de què? tocutre, sembla el nom Superàguiles d'un de què? equip de De la pachanga, Super Bowl, no? sí. Sí. Bueno, molt lleig això per part de Tunísia. Molt lleig també l'entrada que li va fer Alex Iwobi, a un jugador de Tunísia, Però- que va acabar significar la seva expulsió. Exjugador del Arsenal, Ton. ¿Quién? Iwobi. Alex Iwobi Actual del Everton. O sea, va acabar. A mí no me... Va acabar expulsat. Mala temporada per Iwobi, que per si no tingués suficient que l'hagi d'entrenar Rafa Benítez, ara va... Pero si Ahora le ya ha echado no. Rafa Benítez, Per hombre. això, però tota la primera part de la temporada. No se entera. Menos con Bueno, Benítez. amb l'eliminació de Nigèria, ara tot es posa de cara per Camerún, l'equip anfitrió. Y más si les amañan el partido. Sí, bueno, d'això ara en parlarem, vergüenza. però equip liderat per Vincent Aboubakar, el pitxitxi de la competició, que ja porta 6 gols en 5 partits, supera el rècord que vam dir de més gols a la competició. ¿Quién lo en el tenía, segle Andreu? XXI. Que tanto sabes. Drogba. Algun jugador molt bo, sí, Drogba, Drogba. seguro. Sí, me sona Drogba, me sona. Bueno, l'equip més en forma de la competició va eliminar ahir a les Illes Comores en un partit que Qué passarà a la història. vergüenza. Qué vergüenza de partido. Quin partit passarà a la història perquè l'equip illenc va haver de jugar amb un jugador de camp com a porter, Tot el partit. El porter titular estava lesionat, els altres dos tenien Covid, que, bueno, va No, al revés. El primer portero tenía COVID y los dos estaban lesionados. Jo diria que el titular és el que Que estava no. lesionat, però bueno. Que El no. titular estava lesionat i els altres Vamos dos... a fiarnos Víctor, de los expertos. m'he preparat Que la tiene secció. mucho tiempo libre. Tío, que ha ido a este tío. Camerún y ha vuelto. És veritat. El porter titular estava lesionat i els altres dos estaven en Covid. Bueno, un va donar negatiu i al final la CAF va fer un canvi de reglament que va, bueno, es van indignar molt els dirigents de les Isles Comores, però bueno, al final el partit es va jugar i va sortir Chaker Aladur, al lateral esquerre, Grande. per jugar de porter, amb un esparadrap Sí, aquí al és que- darrere. és que- Aquí ho podeu veure a la foto, al Xavi li he deixat la És foto que per per ahí, això, aquí la fiques. Jo ahir quan vaig veure el partit jo no sabia això del No Covid. sab- i vas veure I no, què fa jo aquest- pensava que era el porter, dic, hòstia, Claro. digo, joder, no tienen... Ni una samarreta normal, Dorsales normales, tío. Digo, Pues no sé, no, algo, pues dic, no. algo ha passat amb els dorsals, dic, algun problema hi haurà hagut, però no sabia que era... Era Chaker Aladuar, el lateral esquerre de
de l'Ajaccio Futbol Club de segona divisió francesa. Segona divisió francesa. El Ajaccio tiene un bonito escudo. Aladur ha jugat un únic partit. Aladur ha jugat un únic partit en tota la temporada, és a dir, que ha jugat un partit de porter i un de jugador. És molt graciós. Però bueno, a més, per si no fos suficient, això de que haguessin de jugar amb el porter de jugador, els hi van expulsar a un defensa al minut 7. El seu capità. El seu capità, el defensa. Per a mi, mala expulsió, perquè crec que és una entrada lletja, però és totalment sense voler. L'altre jugador no es va lesionar ni li va passar res. No, per mi no era expulsió en cap cas. De fet, ni li havia tret groga. Sí, després la va mirar al bar y l'expulsa. Pero estaba amañado, me refiero. El partido, yo creo que sí hacen una investigación. ¿Sí? Sí. Bueno, Camerún es la... No anem a dir cosas. Supuestamente Samuel Eto'o parece amañado. Camerún es la anfitriona. En los partidos, en los países publicitarios sale... No sé cómo se dice en inglés, ahora no me sale, pero que no amañen los partidos, ¿sabes? Hay una campanya publicitària de... Bueno, és tot molt sospitós, no podem afirmar res, però bé, Islas Comora, que almenys va donar la cara, no? Onana va haver de fer moltes aturades de mèrit i el que no va poder parar va ser el golaç de falta de Manchangma. Perdó per aquest nom que Changama, és molt difícil. Changama. Un golaç de falta, una folla seca que va entrar per tota la Tanto prepararte la sección y no sabes pronunciar los nombres. Es que es muy difícil. Torna a dir. Acabamos de decir los tres perfectamente. Changama. Bueno, Changama. Un golaç de falta de llibre, I Onana va haver d'intervindre molt, vull dir, o sigui, molt digne, Illas Comores. Però és que aquest no va ser el partit més entretingut. El partit més entretingut va ser el de Burkina Faso-Gabon. Quin partidàs, l'enfrontament entre els poltres i les panteres van als penals després de que Gabon igualés el gol inicial de Bertrand Traoré, gran jugador de Bernat, tío, te estás inventando. Bertrand. Que... Para de inventar los nombres, tío. A la próxima te resulta que el lateral izquierdo de Camerún se llama Paco, O sea, le da igual. Que me cuesta pronunciar els noms. África, se piensa que no la ve ni Dios y se la inventa todo. Bertrand, si es que no es ni un nombre raro. Vale, Víctor, que molt bé. Per cert, Gabon no ha trobat gaire a faltar Aubameyang, que el van expulsar a la concentració juntament amb un company, perquè segons les meves fonts va arribar a les 5 del matí d'una festa acompanyat per dues noies. Aubameyang ja està... El que anaven a fer amb les dues noies no m'han dit les fonts, vale? Això us ho imagineu cadascú. En tot cas, el jugador de l'Arsenal no va estar present en aquesta tanda de penals on es van xutar fins a 18 xuts des dels 11 metres i la balança al final es va decantar a favor de Burkina Faso amb el gol d'Isiaka Ouedraogo. Muy bien. Vamos. Vale? Millor. Al moment de la celebració es va veure una escena que s'està veient ara mateix a YouTube. L'heu de veure, quina escena, El jugador que marca, això és el primer, el jugador que marca es queda un segon parat com pensant què fer per celebrar-ho, vale? Així, ¿sabes? El símbolo així de cargando en la cabeza i es treu la samarreta així com que s'atranca una mica però se l'acaba traient i va córrer amb tots els seus companys, però és que mentrestant el porter celebra la classificació, comença a fer voltaretes com un gimnasta, o sigui... Unes acrobàcies semblava un cyborg fent voltaretes, increïble. Si no ho heu vist, ho heu d'anar a veure, sisplau, perquè és una escena surrealista que només es pot veure a la competició com la Copa Àfrica. Una cosa que només pot passar a la Copa Àfrica, sabeu què és? La Cosa Àfrica. Que un dia et classifiques i el dia següent al teu país hi ha un cop d'estat. Això és real, Això pot passar també a Europa, No passa nada. Bueno, però això és real, no és cap broma. Ahir el president de Burkina Faso, Christian Kaboré, va ser detingut per uns militars i, bé, els militars han suspès la Constitució i han instal·lat un règim totalitari al país, o sigui que... Bé, tot malament, almenys encara poden guanyar la Copa Àfrica, no? Com diuen en castellà, no sé si compensa. Que les quiten lo bailao. Ja ho sabem, però bé, la Copa Àfrica és una gran competició i l'alegria aquesta no se la traurà ningú. I acabem... ¿Quién quiere un golpe de estado cuando tiene la Copa Àfrica, I acabem amb l'11 de la fase de grups segons la Federació Africana de Futbol, que esteu veient en pantalla l'11, vale? Porter Mohamed El Shenawi d'Egipte, en defensa Raf Hakimi del PSG, William Trostekong, Ahmed Egassi, Ghislaine Konan en la defensa, els migcampistes Naby Keita, el migcampista de Liverpool, gran fase de grups de Keita, Yves Bissouma, Moussa Barrow de Gàmbia i de davanter Soufine Boufal, que està fent una bona Copa Àfrica, és veritat, gran davanter, Vincent Aboubakar, aquest havia d'estar sí o sí, i Victor Moses de Nigèria, que ja no podrà fer-ho millor perquè han estat eliminats. 4-3-3, no? Sí, 4-3-3 clàssico. Como mandan los cánones, tío. Exacte. I l'Ais Moriba, no, nada, I l'Ais Moriba només ha jugat un partit, així que... I ara ha de jugar als octaus, a veure si el fiquen en els octaus.
Que no, que va perdre. En els octaus. Que va perdre. Sí, ja estan eliminats. Va jugar i no va fer res. Encara s'estan disputant. Eliminado. ¿Por qué lo preguntas? Tendrías que estar afirmándolo, tío. Perquè s'estan jugant encara els octaus, Guinea, no sé què s'han jugat i un quins no. poquillo Guinea va perdre lapsus. contra Gàmbia 0-1. Un pequeño lapsus mental africano. Què quiere destacar la CAF, Andreu? No, res, els jugadors que no han entrat, com Andreu Onana o Sadio Mané o Mo Salah, que encara que queden... tenen més cartel, bàsicament. Exactament, però estaven al banquillo de suplentes, aquest de l'11 de la Copa Àfrica. Doncs bé, en els propers dies es jugaran els enfrontaments restants dels vuitens de final i també es jugaran els quarts de final, és a dir, que quan tornem només quedaran les semifinals i la final. Estigueu atents. Nervis, tio. I no us perdeu cap partit d'aquesta apassionant Copa Àfrica, ¿vale? Vinga, va a tope. I ara sí que sí, deixem aquí el programa. Després d'aquesta gran queria secció de la més Copa Copa Àfrica. Àfrica. Moltes gràcies per haver estat aquí un dia més. Gràcies a l'Eix, que ho ha controlat tot des de la cabina. Gràcies a l'equip de realització, a la Judit, a la Irene, al Xavi, la Maria, que està por ahí. No m'oblido de tu. No m'oblidaré mai, no m'oblidaré mai. Que està por ahí, la Maria que està por ahí. Gràcies també al Departament de Comunicació de la URB, gràcies a la Factoria. Víctor, xarxes socials. Sí, nos podéis seguir en Twitter, Instagram y Venga, TikTok, en @labanqueta. Con la voz de... Tío, pero tú lo ves normal. Es que tanto nombre africano ya no sé ni hablar en Bueno, Iván, castellano. ¿dónde se puede ver esto? Verlo, pues verlo en YouTube y escoltar-lo pues a Spotify i a iVox. Aquí ho deixem, tornem la setmana que ve amb tota l'actualitat del món del futbol i recordeu que els bons juguen, però els dolents ens quedem a la banqueta. Home, la música. Tío.